Bon vespre. Bon vespre a totes i tots, regidores, regidors, consellers i conselleres municipals, veïnat i entitats. Sigueu totes molt benvingudes a l'acte de lliurament dels Premis Sants Montjuïc en la seva 28a edició ja. Els Premis Sants Montjuïc han estat des de l'any 1992 i continuen sent uns guardons de reconeixement a la promoció d'accions rellevants o d'interès de persones, entitats i col·lectius de Sants Montjuïc. Com sempre, volem destacar la participació veïnal i associativa dels barris que sou els encarregats de proposar els premiats, ja que creiem que és vital per posar en valor les iniciatives que es promouen aquí, al districte de Sants Montjuïc. Per obrir l'acte institucional, la presidenta del districte de Sants Montjuïc, Neus Munté, ens adreçarà unes paraules, quan vulgui, acompanyada també del regidor en Marc Serra, com vulgueu. Molt bona tarda, molt benvinguts a tots. Regidor, Marc Serra, consellers i conselleres municipals, benvinguts a tots. Em pertoca i és un honor donar la benvinguda en aquesta 28a edició dels Premis de Sants Montjuïc, una altra edició on veurem i posarem en valor iniciatives de persones, d'entitats i de col·lectius del districte que reuneixen algunes característiques que m'agradaria molt breument destacar. A mi no em pertoca revelar qui són els premiats, això ho farà el regidor i després tindrem ocasió tots plegats de celebrar-ho ben segur. Només per contextualitzar una miqueta la importància d'aquests premis, posar en valor en primer lloc que és el propi districte, els propis barris, els que proposen i per tant els que posen en valor aquestes iniciatives de persones, d'entitats i de col·lectius. Avui és una estona que ens donem a nosaltres mateixos, on la importància la té el nostre districte, Sants Montjuïc. Aquests són uns premis també que s'adapten als nous temps, de fet estan repensant-se, no?, quin és el seu paper, quin és el paper del jurat. Per cert, un jurat que té un paper fonamental i que no ho té fàcil i que voldria també posar en valor la seva feina. Uns premis, per tant, que el que posen de relleu és aquella feina, a vegades silenciosa, a vegades poc visible, de persones que treballen molt a prop nostre, des de la màxima proximitat, des dels valors que ens uneixen i que destaquen la importància del treball en equip, la que es fa des de les entitats, la que fa des de les associacions, o persones que per si soles, que mai són soles, que sempre tenen moltes altres persones al voltant, però fan una molt bona feina des de la proximitat, insisteixo, que fan barri, que fan districte i que fan ciutat. Només per acabar destacar que repassant imatges veia que fa molt pocs anys, el 2017, en la fotografia de família, que després ens farem tots plegats, hi havia una persona que per mi és molt important i sé que per molt de vosaltres també, que és en Joaquim Forn, que era regidor de la nostra ciutat, i estic convençuda que des de la reivindicació, des del record i des del reconeixement de les persones que com ell han fet ciutat i han destacat els valors de la ciutat i de la ciutadania, la dels presos polítics, la dels exiliats, ben segur que ben aviat tornarem a tenir-los ben a prop. Moltes gràcies a tots, moltes felicitats a totes les iniciatives que avui es presenten i vagi per endavant també el reconeixement a totes aquelles que seran avui guardonades. Moltes gràcies. Gràcies, presidenta. Tot seguit, ara ja sí, iniciem l'entrega dels guardons dels 28 Premis Sants Montjuïc, que compten amb tres categories: reconeixement personal, reconeixement col·lectiu i el Premi a la Innovació, on el districte vol reconèixer l'enginy, la creativitat, l'emprenedoria d'una activitat que s'hagi dut a terme aquest any als nostres barris. Així doncs, una vegada reunit el jurat d'aquest certamen, s'ha decidit atorgar els següents premis. Comencem amb el Premi al Reconeixement Personal. Per la seva tasca, primer com a botiguera del barri d'Hostafrancs, després com a membre de l'AMPA de l'Escola Montserrat Xavier i posteriorment de l'Escola Joan Pelegrí. Per la seva participació activa del teixit associatiu del barri, col·laborant amb l'Associació de Veïns d'Hostafrancs, formant part de la Junta dels Amics de la Història i les Tradicions d'Hostafrancs, com a tresorera també de la Federació d'Associacions, Entitats i Comissions d'aquest barri o en l'organització activa de la Festa Major d'Hostafrancs.
Em dic Alicia Bernades i vaig néixer aquí al barri d'Hostafrancs fins als 20 anys, que em vaig casar i me vaig anar a Sants, i és on continuo encara ara. Vaig començar així la vida de fer coses pel barri. Vaig començar l'escola Joan Pelegrí, vaig vindre quan tenia 26 anys i encara estic aquí, que m'he jubilat i encara continuo portant el meu nom. Vaig portar els meus tres fills. Llavors vaig començar també a fer coses pues, del centre Montserrat Xavier, que llavors estava el doctor Pelegrí, i eren diversos pares i sempre m'ha agradat molt pues, organitzar coses i fer coses per demés. Durant aquest trajecte vaig entrar a l'associació de veïns. Vaig estar durant un temps també allà i llavors després vaig estar amb la FAEC, que és la continuo fins ara, que amb el Josep me va obrir també moltes portes, vaig conèixer diferents coses que no coneixia. He tingut tota la trajectòria gent que m'ha ajudat moltíssim i tinc molt bons amics. En la meva vida personal, que he passat a vegades pues, malament, m'han ajudat molt. I llavors pues, crec que això t'ensenya que a la vida passes per un moment, passes i tens que passar, però deixant una petita petjada. Pues, crec que tothom tindríem que posar una part de part nostra una miqueta per fer coses per barri i per fer coses per la gent que ho necessita. Que una miqueta de tot és un munt en general. Rep el Premi Sants Montjuïc, el reconeixement personal, Alicia Bernades. Fem la fotografia ara aquí. Bueno, tinc que dir una coseta. No m'esperava que una persona que jo soc molt poca cosa pel barri, que passo més bé desapercebuda, però és veritat que el que faig ho faig amb cor i m'agrada fer les coses per dar més. Puc dir que vaig néixer a aquest barri d'Hostafrancs, com heu pogut veure al vídeo, fa 80 anys. Ai, no, 80, no. No, no. Tinc menys. El meu pare, quan jo tenia 7 anys, va posar una botiga a la carretera de la Bordeta, que es deia Cuarzo. No sé si algú de vosaltres la coneixeria, però he estat allà pues, uns 40 anys. Sempre he treballat al barri i he acabat a la campana, que ha sigut com mi jubilat. I la veritat que me'n vaig anar amb 20 anys a Sants. Quan me vaig casar, vaig tindre tres fills, però sempre he estat molt vinculada al barri d'Hostafrancs. No m'agraden els discursos llargs, o sigui que acabaré ara donant gràcies. Vull donar les gràcies, en primer lloc, al meu gran amic, Josep Espín. També a la Lluïssa i a l'Oleguer per haver-me proposat per aquest premi.
També vull donar les gràcies al comando Hostafrancs, que ells, en moments que he estat a la meva vida molt difícils, els he tingut sempre al meu costat i sempre m'han ajudat a tirar endavant. Moltes gràcies. Teniu un cul molt... Ai, un cor molt gran. Per favor. Meva família, que sempre m'ha recolzat molt, i els meus nets, que sempre me diuen que sóc un desastre, i com podeu veure, és veritat. Vull donar també les gràcies als meus amics, que molts d'ells estan aquí, que han vingut a acompanyar-me. Moltes gràcies, de veritat. Vull agrair al jurat que m'ha votat, m'ha donat un premi per algú que m'agrada fer. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, molt agraïda estic. Vull felicitar el resta de persones que han guanyat també. I visca Hostafrancs, visca Sants Montjuïc i visca Catalunya Lliure. Moltíssimes gràcies, Alícia. No hi ha millor manera de començar aquesta entrega d'aquests guardons tan especials. Continuem amb el segon premi d'aquesta nit, el premi al reconeixement col·lectiu per la seva tasca diària d'atenció a les persones, fonamentalment gent gran, famílies i també infants, que es troben en situació de vulnerabilitat i en risc d'exclusió social, donant resposta a les noves dimensions de la pobresa del barri, amb serveis com a menjador social, bugaderia, higiene personal, acompanyament també per a la reinserció laboral, suport escolar infantil i juvenil i també activitats de lleure. També pel seu projecte de gastronomia solidària que reverteix en el menjador social i facilitant la integració sociolaboral de les persones usuàries més desfavorides. En definitiva, per la seva gran tasca social i per la seva vocació de servei a les persones, Samafara, Abe Malifara, Abe Girafu Befara, Abe Shefara, Abe Malifara, Abe Animo Befara, Mobili Kolo Netafe, Netafe, Mobili Kolo Netafe, Amani, Netafe, Mobili Kolo Netafe. Le monde est mon camion sauvage. Le long est long camion sauvage. Le monde est mon camion sauvage. La route est longue, mes pieds sont lourds et mes paupières lourdes comme du plomb s'écrasent sur la route. Le long est long camion sauvage. Le monde est mon camion sauvage. Monde cassé, frein fatigué, le long du long serpent blanc éblouissant, tombe les kilomètres, le long des longs camions
sauvage. Le monde est mon camion sauvage. Mort les poulets, mort les enfants, mort les girafes, mort les éléphants. Le monde est mon camion sauvage. Le monde est mon camion sauvage. Avec Chérel Faga, avec Sama Faga, avec Mali Faga, avec Wolo Faga, Girafou ou Bébé Faga. Mobili kolo mani, mobili kolo e, mobili kolo mani, mobili kolo e, mobili kolo mani. Le jour se lève comme tous les jours sur mon camion et mes paupières lourdes comme du plomb s'écrasent sur la route. Le long des longs camions sauvages, le long des longs camions sauvages. Mobili kolo netafe, mobili kolo mani. C'est la panique, panique, panique. Sur le ferry, ferry, panique, panique, panique. Économique, c'est la panique, panique, panique. Sur le ferry, ferry, panique, panique, panique. Trop de trafic, c'est la panique en Afrique. Panique en Amérique, panique aux fanatiques. Tarinique, tarinique, c'est la panique, panique, panique. Sur le ferry, ferry, panique, panique, panique. Trop de trafic. Yala, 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 yala. Rep el Premi Sants Montjuïc al reconeixement col·lectiu la Fundació Campadró. Recull el Premi Teresa Villoro, presidenta del Patronat de la Fundació, acompanyada de bona part de l'equip i el voluntariat de Campadró. Fora d'aplaudiment. Bona tarda, bon cap vespre a tots i a totes. Nosaltres podem dir que som uns nouvinguts al vostre barri, però heu tingut la gran delicadesa, la gran empatia de fer-nos sentir com si havia sigut el barri de la nostra vida. Venim de terra llunyana, venim del Berguedà, i el primer dia que vam entrar en aquest districte i vam demanar que volíem fer un centre, que volíem cuidar de la gent que ho necessitessin, que volíem ser acollits igual que acolliríem, fins i tot vam pensar, aquesta vena de Déu, on va? De mica en mica, la gent va creure, però els que van creure van ser les persones que avui tindreu aquí. No seré jo, jo sóc la Teresa. Qui ens hagués dit que anys enrere compartiríem una copa de cava amb un espai tan màgic com aquest? Qui ens hagués dit que persones vingudes d'arreu i anònimes ens uniríem envers els altres i formaríem part d'un tot? Qui hagués dit temps enrere que la vostra solidaritat, voluntaris, faria possible que aquest projecte,
Qui hagués dit que els vostres gestos farien canviar la vida de moltes persones? Qui hagués dit que cada esforç, cada moment donat als altres, ens donaria pau d'esperit? Qui hagués dit que cada somriure vostre transmetria el més pur sentiment de gratitud? Qui hagués dit que el vostre temps seria el regal més preuat per a molts? Qui hagués dit que el compromís seria la clau per ajudar els més necessitats? Qui hagués dit que la vostra generositat seria el bé més important per als altres? Qui hagués dit que el vostre silenci seria el clam més dolç d'aquells que volen ser escoltats? Us asseguro que molts ho dirien. Molts dirien, fort i ben clar, quina sort de tenir gent tan gran, de tenir gent gran, de tenir gent com vosaltres al nostre costat. Aquest premi és per ells, tot per ells, perquè se l'han merescut. I el més important, ho diria amb una paraula, gràcies. Gràcies per com sou, gràcies pel que feu i gràcies per com ho feu. Gràcies a tots i a vosaltres també. Veure. Encara n'hi ha més. Quin goig veure tanta gent avui a la sala de plens. Gràcies per tot, per aquesta lliçó de col·laboració des del barri. Moltes gràcies, un fort aplaudiment. I ara ja parlem del tercer premi d'aquest vespre, és el Premi a la Innovació. Passeu. Esperem un instant que tothom es pugui restituir una mica. Tercer premi de la nit, el Premi a la Innovació, un premi que reconeix l'enginy, l'emprenedoria, la creativitat d'una iniciativa molt particular que ara us explicarem. Premi a la Innovació, per promoure des de l'obertura de portes, des de la lleialtat sencenca, que aquest es converteixi en un centre que funciona plenament en programari lliure, mantenint la seva sobirania tecnològica i pioner per la resta d'equipaments municipals de Barcelona, per convertir-se en una base de proves tecnològiques que ha permès elaborar un llibre de bones pràctiques de cara a compartir els coneixements generats amb d'altres espais, entitats i a la ciutadania en general. Primer, per entendre què és el programa lliure, es pot fer la comparació amb el menjar. Si pensem que pensem en la truita de patates, doncs la primera llibertat, la primera regla del programa lliure és menjar o no menjar, o fer-ho servir per el que vulguis. Usar un programari, no usar un programari, o fer-ho servir com millor vegis. La segona llibertat és llegir el codi, que és el mateix que llegir la recepta. Per què vols llegir la recepta? Doncs pot ser que tens una al·lèrgia a algo, o el que sigui, que tens la llibertat de llegir el codi font. La tercera llibertat és modificar la truita, doncs podria ser millor amb ceba. Doncs tinc la llibertat de modificar la recepta, modificar el codi del programari. I la quarta llibertat és fer còpies de la recepta que m'ha arribat i fer còpies de les meves modificacions.
Llavors, tothom pot gaudir de la nova receta de la truita. Quan comprem programari propietari amb diners públics, aquest diners està anant a mans de les empreses i les persones més rics del món per fer-los encara més rics. Si els diners públics ens invertem en la pròpia ciutadania que està desenvolupant programari, la riquesa es queda en un entorn local, que creiem que és un deure de les administracions públiques. Rep el Premi Sants Montjuïc a la innovació el projecte Equipaments Lliures impulsat per la lleialtat franca. Un al Premi Chris Fenning, membre de la Comissió Tecnològica. Fem la fotografia protocolària. Doncs un fort aplaudiment per ell. No tinc gaire pràctica fent aquestes coses, així que ens veurem com sortim. Fa uns anys, quan vaig conèixer el programa lliure, treballava en la universitat pública i vaig entendre de seguida que era una oportunitat per a les administracions de fer amb els diners públics les seves pròpies infraestructures. Lo vaig entendre des d'un punt de vista pragmàtic i de justícia econòmica. Uns anys més tard em va donar compte que, a més, es tractava d'una llibertat i sobirania social. A veure, els apunts. En l'any 1965, un enginyer nord-americà, el Gordon Moore, va fer una predicció que cada dos anys la tecnologia i la capacitat computacional dels microprocessadors doblarien de capacitat. I va ser cert l'observació en això, però és una mica, crec que és una mica difícil d'entendre, així que si ens permeteu, us vaig fer una petita performance. A veure, si una progressió és linear, vull dir que cada dos anys avança un pas i un altre dos anys, otro pas. Dos anys, otro pas. En 10 anys he avançat 10 passos. Però si es torna cada dos anys, doncs el primer any és un pas, el segon any són dos passos, el tercer any són quatre passos, no? El quart any són 8, 17, 16, 32, 64. En 10 passos arribo a Gran Via, no? I això passa, això és cert, passa con la tecnologia, lo sabem. El meu sogre es recordava de la primera bombeta elèctrica del seu poble. Fa 25 anys no teníem mòbil. Avui dia, el mòbil que tenim, a més de no entendre com funciona, sabem que la pròxima, a
aquí a 2 anys tindrà el doble de capacitat, la doble de funcionalitat. I això, per això creiem que estem davant d'una mena de crisi tecnològica. Per què ho dic? Doncs, per exemple, les persones patim d'addiccions, preferim buscar la ubicació d'un carrer a Google Maps abans de demanar ajuda a un veí. En lloc d'aixecar el braç i gritar taxi, fem servir una app. No? Els nens, bueno, uns nens de 13 anys ja han vist més pornografia que nosaltres en totes les nostres vides i fem un ús de la tecnologia des de les grans corporacions sense reflexionar sobre el per què, el com. No? I creiem que això ja és un tema de salut pública. I, però què podem fer? Un primer pas és començar a utilitzar el programa lliure perquè podem ajustar-lo a les nostres necessitats socials. En quina pàgina estic? Però això sense acompanyament no és suficient. També és necessari invertir esforç en la difusió de l'ètica de la tecnologia i la formació sobre l'ús de programari. El projecte de la lleialtat compon de 3 eixos. La pròpia infraestructura tecnològica de programa lliure, la seva difusió perquè la veïnat comença a prendre consciència i la formació sobre l'ús ètic, respectuós i sostenible de les pròpies eines. I així, des de fa 5 anys, estem aixecant aquest projecte tecnològic. I des en un primer moment de manera voluntària i ara gràcies a l'enginyeria pressupostària de los socis de la lleialtat sancenca estem cobrant una cosa. Però és una feina precària. Llavors, a més d'agrair aquest premi, vull donar gràcies a la meva dona, que ha fet i segueix fent molts esforços per mantenir la nostra família mentre la meva aportació econòmica és testimonial. El seu compromís ha permès que jo he pogut treballar perquè ara la lleialtat sancenca és el primer i encara l'únic equipament municipal de la ciutat que funciona en programa lliure. Però una flor no fa estiu. Que bonic és això, eh? Encara hi ha molta feina per a fer aquí a Sants i a la resta de la ciutat. I ja està. Eren les paraules d'en Chris Fenning, un dels membres d'aquesta gran família que ha guanyat el premi a la innovació. Tot seguit, per cloure l'acte institucional, ens adreçarà unes paraules Marc Serra, regidor del districte de Sants-Montjuïc. Bé, bona nit, regidora presidenta, consellers, conselleres, veïns i veïnes, entitats, i avui de forma molt especial també a tots i cada un dels premiats i les premiades i també a tots els altres que han presentat candidatura o que li han presentat candidatura, perquè ja sabeu que això aquí va d'aquesta manera i que doncs, no s'ha fet el reconeixement, però jo vull aprofitar també per poder fer el reconeixement a tothom. Bé, crec que els premis d'avui han estat molt especials, ha estat un acte molt bonic, ja que s'ha premiat a les dones, d'alguna manera, no? Els premis d'avui venen amb un rostre de dona, amb un reconeixement a aquelles que fan que allò que sembla molt difícil sigui possible, a aquelles que sempre hi són, a aquelles que sempre fan el treball invisible, a aquelles que costa molt
que se les reconegui, no? Però que després de cop arriba el dia, no? I ens fan un discurs tan bonic com el que ens ha fet avui l'Alícia, que la veritat és que ens has fet emocionar molt a tots, Alícia. T'haig de dir que quan et vaig conèixer pensava que hi havia 4 o 5 Alícies al barri d'Hostafrancs, perquè et veia tot arreu, no? Amb tanta activitat, que deia com ho fa aquesta dona per estar a tot arreu. Estic molt content de que avui els premis, no? D'alguna forma vinguin a reconèixer la teva tasca, no? Normalment tenim masses premis amb masses rostres d'home, no? I on reconeixem poques vegades els que estan a darrere, no? Fent funcionar a les entitats. Deia que són uns premis amb rostre de dona també, perquè en el premi al col·lectiu hem vist, no? Com de forma molt generosa han vingut aquí totes les voluntàries, no? de la Fundació Can Padró. I dic voluntàries perquè en la seva majoria, almenys les que han vingut avui, eren dones, no? I jo crec que això també ho hem de poder posar en valor. Moltes gràcies a tot l'equip de la Fundació Can Padró, també a tots els voluntaris i voluntàries que en formeu part. Moltes gràcies per triar el districte de Sants Montjuïc, no? Per desenvolupar un projecte tan bonic i tan necessari com aquest. La veritat és que estem molt contents i amb molta bona disposició de poder seguir treballant en projectes d'iniciativa social que ajuden a que els barris puguin ser una mica més justos, perquè veiem tanta desigualtat als carrers del barri que projectes com aquest són molt necessaris. I són uns premis també que premien la innovació. I avui crec que la innovació també ens ha posat davant del mirall a l'administració pública, no? I avui el Premi a la Innovació, no? és el premi d'un projecte que està a la Lleialtat Sansenca i d'un projecte que es diu Equipaments Lliures, no? I que, com ara ha explicat un dels seus promotors, es basa en desenvolupar programari lliure, no? En els equipaments. Programari lliure, que és una de les voluntats d'aquest govern municipal i d'aquesta administració pública, però que hem de reconèixer que fins avui, no? I com molt bé deia que una flor no fa estiu, doncs tenim un repte molt gran per fer arribar el programari lliure a tots aquells equipaments municipals. I veiem, no? Com un grup de persones de forma gairebé autogestionada, no? amb una gestió cívica i comunitària, aconsegueixin fer tot allò, no? Que entre polítics i tècnics ens costa tant de fer, que és d'alguna forma utilitzar programari lliure, programari més democràtic, no? I per tant crec que avui ens enduem tots també una lliçó. Bé, si un districte com el de Sants Montjuïc és un districte tan viu, és un districte que té barris, crec que és per els premiats d'avui, per aquestes persones, moltes vegades anònimes, però que feu una gran feina, no? Perquè d'alguna forma agilitzar, no? la vida comunitària de tot el districte. Volia fer també un agraïment al jurat. Vaig poder participar de la sessió de jurat, i la veritat és que va ser molt complicat perquè la resta de candidatures també eren molt bones. Sé que és una feina complicada, no? però en qualsevol cas la discussió, no? que hi va haver, crec que va ser una discussió molt, molt profitosa, i també van sortir moltes idees per poder millorar, no? aquests premis que d'alguna forma sempre, no? els veïns i les entitats teniu propostes per poder millorar-los en el futur, i em comprometo també a poder vehicular, no? aquests neguits i aquestes propostes, i a cada cop poder muntar, no? organitzar uns premis a l'alçada que es mereix aquest districte. Per acabar amb els agraïments, agrair també a Sants 3 Ràdio i a la Marina Viva per la seva feina en l'organització d'aquest acte, que també és una feina invisible, no? que ens han ajudat, no? amb els vídeos, amb els continguts, amb l'escenari, no? i que permeten que un acte com aquest no sigui un acte inhumà, un acte qualsevol, sinó que sigui un acte especial, un acte bonic, no? un acte que d'alguna forma ens faci emocionar i ens faci d'alguna forma connectar. Bé, les entregues de premis són moments de celebració, són moments de reconeixement i moments de comunitat. Són moments també perquè puguem parlar de les coses que ens preocupen, parlar de com millorar el barri, d'alguna forma compartir les inquietuds que podem tenir com a veïns. Aleshores,
Ara també us convido a seguir compartint, a seguir construint comunitat. Ara farem una fotografia de grup, no?, en la que, amb tots els premiats, en la que d'alguna forma, no?, farem també una imatge i un reconeixement a tots ells, i després vindrà una mica de pica-pica, que també és un molt bon context, no?, en el que poder parlar, no?, i dialogar i veure com junts podem treballar per un barri millor. Moltes gràcies a tots i totes, enhorabona als premiats, visca el districte de Sants Montjuïc i visca Catalunya. Gràcies, regidor, presidenta. Ara deixem l'escenari lliure a l'Èlia Riudavets, una jove cantant del nostre districte que molts de vosaltres ja vau poder descobrir la seva magnífica veu. El cicle de música de carrer que es va fer durant la passada festa major ens interpretarà dues peces musicals. Som-hi! Bé, abans de res, bon vespre a tothom. Moltes gràcies a l'organització per haver comptat amb mi per ser avui aquí. Em fa molta il·lusió poder compartir aquesta estona amb vosaltres. He escollit dues versions per cantar avui aquí, dues versions que parlen de projectes que es fan des de la il·lusió i que es fan des del cor, com tots els projectes que s'han celebrat aquí. Per tant, m'ha semblat que podia ser bonic compartir-les amb vosaltres. Espero que us agradi. Cançó que sona a la plaça, un moment perdut, intentant trobar-te, com aquest balcó, l'esperança estesa o la llum del sol. Com la teva sort, la que mai espera, o les nits d'agost a la carretera, l'estiu enmig, les ciutats glaces, com aquest moment. I ara tot està per fer, són temps de mirar enrere. Tornarem a sortir al carrer amb la nostra gent. Que sonin des del cim més alt les cançons que abans cantàvem, que ens vegin des de l'horitzó mirant el cel. Com el teu saquet quan passa el temps i no te n'adones, com aquest concert, les gastant sabates com la llum del sol. Com el vent del nord amb gust d'aigua salada, o sentir el teu cos respirar com l'aire, com l'obra més fort amb arres llunyanes, com aquest moment. I ara tot està per fer, com no són temps enrere. Tornarem a sortir al carrer amb la nostra gent. Sonin des del cim més alt velles cançons que abans cantàvem, que ens vegin des de l'horitzó mirant el cel. I després d'això, quan perdem el fil, ho trobarem després d'això, que di una cançó que ens faci sentir que tremola el món. Tinc aquí, fes que pari el temps, deixa'm descobrir estel sobre la pell. Ara que tu i jo tenim les ales de mil ocells, els arbres dels teus cabells,
plata. Volaran estels a l'aire, seguirem pel llarg viatge dels teus dits. Ara que et tinc aquí, fes que pari el temps. Deixa'm descobrir estels sobre la pell. Va faltar res, no és el pas del temps que ens porta a créixer, són els seus cops, que cada cop que ens aixequem del terra no ens sembla por. Deixa't anar d'allò que pesa, pren el vent amb la incertesa, sent la flama i deixa néixer el seu instint. Ara que et tinc aquí, fes que pari el temps. Deixa'm descobrir estels sobre la pell. No oblidis el camí, porten lluny els vents. Un dia vam ser aquí i no ens va faltar res. Ara que tu i jo tenim les ales de mil ocells. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Èlia Riudavets, amb aquestes dues cançons, una magnífica actuació, de seguida desmuntem tot això i continuem, però ho aprofitarem, perquè ara farem la tradicional fotografia de família, per tant, tots els premiats d'aquesta nit que s'apropin aquí en aquest escenari privilegiat, que també s'apropin a la presidenta del districte i al regidor, farem ara tot seguit la fotografia, per tant, de mica en mica, us aneu apropant aquí en aquest escenari meravellós i farem la fotografia, però no us aixequeu, perquè encara queda alguna coseta més en aquesta entrega de premis. Per tant, ara, fotografia de família, endavant, sense por, endavant, endavant. Em sembla a mi que serem molts, però això és una bona notícia. Amb això, sí, i tant. Endavant, endavant, tots els premiats i premiades per fer la fotografia, aquest record d'aquesta de premis dels 28ens premis Sants Montjuïc. Tots a fer la foto.
Molt bé, fantàstic, un fort aplaudiment. Ara, tothom a seure, tothom a lloc, perquè encara ens falta una sorpresa més. Per tant, deixem un impàs de temps perquè tothom es pugui seure al seu lloc. Som-hi. Després tindrem temps de parlar i de conversar. Això encara no s'ha acabat. Estem a punt d'arribar al final, però encara queda la cirereta. Vinga, anem seguint, sisplau. De seguida podrem conversar. Ara sí, podem continuar. Gràcies, una fotografia esplèndida. Ara ja sí, podem continuar. Un dels guardonats d'aquesta nit ha estat la Fundació Campadró, que us han preparat un show cooking. No sé si sabeu què és exactament un food. Aquest, com us podeu imaginar, preparar, deia, dos plats molt, molt concrets, que són un pons de ginebra nut amb poma i cava, a l'esquerra, ho podeu veure, i aquí a la dreta un panipuri de pop a la gallega. Un fort aplaudiment. I mentre fan aquestes dues elaboracions, parlarem amb vosaltres, vale? Perquè aneu explicant quin és el procediment, com, per on voleu començar. Perfecte, comencem per aquí. Vinga. Bueno, bona tarda a tothom. Avui servirem un canapé fusió. Es diu panipuri a pop a la gallega. Porta aquesta galeta que veieu aquí rodona, que és una base índia. Posem el pop a la gallega, Galícia, amb una petita samfaina a dintre, o sigui, Galícia, Índia, Catalunya. I llavors el meu company, disculpeu, i llavors posarem una espuma de patata. Al final el pop, la samfaina, tot deconstruït amb un sentit de pop a la gallega al final. El meu company us explicarà el maridatge que tenim del pop d'avui. Mira, tu ves treballant, ves començant l'elaboració, parlem amb tu. Sí. Déu-n'hi-do, és una elaboració complexa. Una mica complexa. Explica, explica. Bueno, como portamos un pulpo a gallega, hemos buscado un cóctel que se puede parecer a un verdejo. Pues dominante sabor en el verdejo, tenemos la poma. Aquí hemos preparado un zumo de poma silvestre, de Tárraga. Y una mica de pera también, que son los caracteres aromáticos del verdejo. Luego la ginebra nut de Empordà, una de las pocas ginebras que se hace en España. I un poquito de cítrico le pondrem. I el cava. Molt bé, nosaltres hem fet, que no ens volem entretenir, anem parlant, anem veient. Això després ho podran provar, no? Tots ells ho podran provar, no? Sí, després aquí hi ha per a tot el món. Fes, que no et volem entretenir. Veiem aquesta elaboració. No sé si ets capaç de fer-ho i parlar i explicar-ho. Sí, jo i tant. Doncs mira, ja tenim la samfaina dintre, samfaina de pop, i ara simplement ho acabem d'omplir amb aquesta espuma de patata, totes les boletes, ja tenim la patata dintre del pop a la gallega, i decorem amb una miqueta de pimentó de la Vera i una miqueta de cibulet. Fantàstic, això té molt bona pinta. I abans del refrigeri per cloure l'acte, ens vols dir alguna cosa de més, encara? Sí, que hem preparat una bol de hielo. Esto es completamente hielo, para mantener más fresca la bebida. Y bueno, porque hacía gracia también, ¿no? En un invierno que no ha hecho frío, llevar un poco de hielo. Després, em sap greu perquè et pregunto no, i... No, voy. Pues l'esta la poma. Déu-n'hi-do. Perfecte. Com ho tenim, això? Aquí quasi podem començar ja a tastar, eh? Podem començar, no? Això vol dir que podem cloure l'acte? Donem un segonet a l'Enrico, potser, perquè així la gent pugui agafar les dues cosetes a la vegada. Us estan fent esperar, eh? Al final, esperem que l'Enrico estigui, perquè doncs, pugui agafar doncs, un canapé amb una copeta i així es tracta el maridatge del canapé fusió. Molt bé. A veure com va això. Sí, adiantant la ginebra. Molt bé. Jo crec que ho podem per finalitzar aquí i començar ja el refrigeri també a càrrec
de la Fundació Can Padró. Moltíssimes gràcies a totes i tots per assistir avui a aquesta entrega de premis i ara a gaudir, a conversar i a felicitar-nos tots plegats d'una iniciativa com aquesta. Fins l'any vinent, gràcies. Sí, ha d'això, ha de fer tot.